Un repàs complet al pintor romanticista per excel·lència. Això és el que ens proposa el Caixa Fòrum amb l'exposició d'Eugène Delacroix, que demà s'obre al públic. El museu enceta les celebracions del seu 10è aniversari amb la col·lecció d'obres més important del pintor en els últims 50 anys, una fita que ha estat possible gràcies a l'acord que l'obra social de la Caixa manté amb el Museu del Louvre. Estem parlant de 130 obres que venen de pràcticament 70 institucions diferents i el que hem intentat és seleccionar aquelles que representen millor totes les etapes artístiques de l'artista, de Delacroix. Un trajecte per etapes que porta el visitant des dels inicis d'un Delacroix que s'inspira en les seves visites al Louvre, copiant grans pintors clàssics, i passa també per la seva obra de temàtica històrica, fins a arribar a l'explosió romàntica de les expedicions pel sud d'Europa i el nord d'Àfrica, que queda retratada en pintures com les dones d'Alger al seu apartament. Un viatge per l'obra d'un artista complet i polièdric. La idea d'artista modern és un artista que experimenta amb el motiu, però sobretot amb la llum i amb el color, que s'influencia del seu entorn, per exemple de Lord Byron, de les temàtiques dels mateixos poemes de Lord Byron, que s'influencia també dels viatges que fa. Delacroix, aventurer i romàntic per excel·lència, tampoc no refusa tractar a la seva manera la temàtica religiosa i, finalment, acaba el seu viatge tornant a casa per exposar els seus treballs exòtics al Museu del Louvre, que anys abans li havia servit d'escola. Durant els propers 3 mesos, el Caixa Fòrum acull la retrospectiva més important d'Eugène Delacroix dels últims 50 anys. A través de 130 obres, l'exposició repassa la trajectòria artística del pintor romàntic per excel·lència. Jordi Martínez Gil, Pompeu Fabra Televisió, Barcelona.